Deixeu-me, permeteu-me començar amb una salutació a l'honorable conseller d'Educació, Josep Bargalló, a l'il·lustre síndic de Greuges, Rafael Ribó, la il·lustríssima presidenta també de la Federació de Municipis de Catalunya, Olga Arnau, així com també, qui m'ha presidit amb la paraula, l'il·lustríssim president de l'àrea d'Educació, Joventut i Esports de la Diputació de Tarragona. I també a tots els alcaldes, alcaldesses, electes i tècnics locals que estan seguint aquesta jornada promoguda pel síndic de Greuges i els quals, des de l'ACM, doncs els hi agraïm la seva participació. En qualsevol cas, ens trobem amb una crisi sanitària sense precedents, una crisi protagonitzada per aquest virus, per aquest Covid-19, que fica en fragilitat les estructures i el context actual dels nostres municipis, del nostre país i també a nivell internacional. Però aquesta fragilitat accentuada per aquesta crisi sanitària el que també indueix és també en aquesta crisi socioeconòmica. Aquesta crisi socioeconòmica que ens preocupa moltíssim i que dintre d'aquest no podem evitar de continuar treballant en aquells aspectes i aquelles temàtiques estructurals que com a país ens preocupen i a més hem de prioritzar. El sistema educatiu, el nostre sistema educatiu, el sistema educatiu català, és un dels temes que el món local ens preocupa de major envergadura. I per això, una de les prioritats de l'administració local ha de ser actuar amb aquella governança, amb aquella corresponsabilitat que ens permeti, per tal d'evitar, no? I per tal de continuar treballant, malgrat aquest context que estem vivint, continuar treballant amb aquelles mesures estructurals que no puguin tirar endavant amb aquestes situacions d'exclusió. Per això, aquesta jornada en contra de la segregació escolar és bàsica. És bàsica per fer la pedagogia necessària i per continuar treballant amb aquest objectiu comú, que ningú quedi enrere. Els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, amb el seu punt quart i la seva temàtica 10, ja parlen, en aquest cas, de l'educació de qualitat i la reducció de desigualtats. Així com també el pacte promogut pel propi síndic de Greuges al març del 2019. En aquest sentit, des del món local, creiem que tenim diferents mecanismes i diferents reptes per tirar endavant de forma conjunta amb el propi Departament d'Educació i amb el govern, no, del nostre país. Per una banda, la promoció dels diferents pactes locals. L'il·lustre síndic de Greuges fa una estona comentava, no, pues que ja hi ha més de 100 ajuntaments de més de 10.000 habitants adherits a aquests pactes locals contra la segregació. I des del món local, des del municipalisme actiu, hem de buscar pues, que aquesta promoció de pactes locals d'adhesió contra la segregació escolar es dugui encara i s'implementi encara més. També un tema importantíssim com és la implantació de les oficines municipals d'escolarització, que tal com ens explicava el propi conseller Bargalló, ens ha de permetre donar aquest punt de cogovernança conjunta entre l'administració catalana i el món local per tal de planificar, per tal d'acompanyar o per tal també de distribuir i planificar, però, òbviament, tot el que és el nostre sistema educatiu, per tal que no hi hagi pues, persones, xiquets i xiquetes, nens i nenes, que es quedin, en aquest sentit, amb pautes de possibilitat d'exclusió dintre d'aquests nivells, no, de segregació escolar. O també un tema importantíssim contra la segregació escolar, però que també en aquest context actual de crisi sanitària encara agafa més envergadura. I estem parlant de l'escletxa tecnològica. No podem permetre, i és una de les prioritats del Departament d'Educació, que ho parlem de forma habitual amb el propi conseller, però també des del món municipal hem de dur a terme pues, tots aquells efectes de desplegament, no? També amb la Conselleria de Polítiques Digitals, que ens ha de permetre que ningú quedi enrere per l'escletxa tecnològica. Seria un drama que en aquests moments, i accentuat per la pròpia crisi sanitària, on els mitjans telemàtics s'han ficat en ple ordre del dia, aquest factor no estiguéssim a l'alçada de les circumstàncies com a administració del país i com a món municipal. I per últim també, però també important amb el paper del món local, serien tot el que seria la implementació, l'oferta de les activitats extraescolars o les classes, en aquest cas també de reforç al propi sistema educatiu. En aquest cas, des del món local tenim prioritats clares. I una de les prioritats més importants al dia d'avui és aquesta
promoció de les accions necessàries i, com diu el propi síndic, que no quedin en paraules buides de contingut, sinó que quedin en aspectes pràctics i pragmàtics del dia a dia per a, veritablement, lluitar contra la segregació escolar que, de forma pues, també importantíssim, ens afecta al nostre país. Per això, per acabar, dintre d'aquest breus reflexions que com a municipalisme català els volem fer, com a Associació Catalana de Municipis els volem fer, hem d'alinear objectius, hem d'alinear instruments, hem d'alinear accions. I això és importantíssim que amb aquesta cogovernança i aquesta coordinació efectiva amb els diferents ens implicats puguem treballar conjuntament. No rebent informacions, com sempre ens queixem des del món municipal, sinó participant activament de les decisions. I en qualsevol cas, només així, amb aquesta cogovernança, amb aquesta coparticipació en les decisions i aquesta coordinació efectiva, podrem treballar per enfocar la Catalunya del 2030. Una Catalunya del 2030 que des del municipalisme, des de l'administració també catalana, des del propi síndic de Greuges, hem de buscar que sigui protagonitzada i coprotagonitzada per una educació de progrés. Aquella educació de progrés que permet que ningú quedi enrere i que tothom tingui les mateixes igualtats d'oportunitats. Per això treballarem i amb això ens comprometem des del món local. Gràcies i bon dia.